neixen per cantar a l'amor, però no a un amor qualsevol, sinó a totes les seves formes, a l'amor que neix per primer cop, al que ens uneix com a amics, al que sentim per la feina ben feta o aquell que, tot i haver marxat, ens deixa una llum eterna en el record. Cantar als estels és en realitat cantar-nos a nosaltres mateixos. Avui, 13 de maig, veus d'infants i joves es converteixen en una constel·lació compartida per recordar-nos que estimar en tota la seva diversitat és el que ens fa realment humans. A continuació, donem la benvinguda a algunes autoritats que avui ens acompanyen i els cedirem la paraula perquè ens saludin i ens donin la benvinguda també elles. Tenim amb nosaltres la senyora Montse Parra, que és la directora dels Serveis Territorials de Cultura. Tenim la senyora Alba Bosch, que és inspectora dels Serveis Territorials d'Educació, que ens acompanyaran i ens diran unes paraules. Bon dia a tothom. Benvinguts aquí a l'auditori, els alumnes i alumnes, les vostres famílies que estan aquí a acompanyar-vos i els vostres mestres i professors. Jo crec que avui és un dia molt bonic. Heu estat molt de dies treballant per poder oferir-nos a tots vosaltres i a tots nosaltres aquesta cantata, la cantata Un cant dels estels. Aquí sou 9 centres educatius de la província de Lleida, dels Serveis Territorials de Lleida, i penseu que aquesta cantata es fa també a 9 municipis diferents de Catalunya i nosaltres som, me sembla, el 6è que estem fent i per tant és una cantata que no podeu compartir de manera presencial amb d'altres nens i nenes joves de Catalunya, però sí la música la podeu compartir perquè feu la mateixa cantata. Només vull també felicitar els vostres mestres i professors i professores, que són les persones que us empenyen a venir fins aquí, a ensenyar-vos la cantata i que pugueu disfrutar així de la música. Moltes gràcies i ara disfrutarem nosaltres amb la vostra actuació. Hola, bon dia. Bé, jo em sumo a les felicitacions que ha fet l'Alba als vostres professors, professores, mestres, als vostres pares i mares i a tots vosaltres que avui canteu i que canteu i que cantareu. Jo us vull donar un consell. No deixeu de cantar. Canteu sempre. Ara canteu a l'escola, però quan deixeu l'escola, que sigueu grans, busqueu una coral, busqueu un centre per cantar, per continuar cantant. Segur que us han explicat que cantava molt bé pel cervell, per la salut, però també va bé per una altra cosa. Quan vosaltres canteu, feu feliç a la gent que teniu al vostre costat. I crec que ser feliç va sent pràcticament una necessitat que tenim els uns i els altres. Així és que canteu, estimeu, no deixeu mai de cantar i no deixeu mai de somriure i de ser feliços vosaltres i fer feliç a la gent que teniu al voltant. I avui, ara, ens fareu feliços a tots els espectadors perquè durant un ratet aquest matí cantareu, cantarem i ens oblidarem de tot el que passa al nostre voltant. Moltes gràcies i gaudiu. Bé, no ens volem oblidar que avui també ens acompanya la senyora Andrea d'Escalada, que és una de les iniciadores de totes aquestes trobades de corals. Una salutació. Tirem endavant. La música coral és un diàleg i avui les veus del nostre alumnat estaran acompanyades per la sensibilitat d'un grup de músics d'excepció. Us presento el grup instrumental format per 5 alumnes de l'Escola Superior de Música de Catalunya, l'ESMUC. Abans de començar,
ens faran una molt breu presentació dels seus instruments per tal que puguem apreciar la seva sonoritat particular. Tenim amb nosaltres l'Arturo Ramírez a la bateria, el Román Cubelos al baix, el Jack Abrat al piano, el Camil Arcarazo a la guitarra i la Clàudia Bosch al clarinet i al saxo alt. No feu la presentació? Tiro. Ha estat una presentació breu, però intensa, això sí. Molt bé, ara arriba un moment més esperat. Interpretarem la cantata Un cant als estels, viatge pels amors perduts, una producció del camp d'aprenentatge Pau Casals, del Vendrell i del Petit Taller de Cançons. L'obra es compon de 10 cançons que aniran bressolades per les reflexions de diferents estels i clourem el concert amb un cant comú final. Us demanem, això sí, el màxim silenci i concentració per gaudir de la qualitat d'aquest treball col·lectiu. Prepareu-vos, doncs, per enlairar-vos. Comencem el viatge. En primer lloc, els nens i nenes de l'Escola Frederic Godàs de Lleida, dirigits per la Maria López, i de l'Escola d'Almenar, dirigits per la Nereida Santa Llúcia, ens cantaran les 2 primeres cançons, els 2 primers estels. Són Amor primer i Amor amic. Amor primer. I la vida se'n va anar fins a l'estel més enyorat, el que al cor va regalar la més gran intensitat. Una estrella molt lluent, on l'ahir sempre és present, conservant aquell retrat del primer rostre estimat. Allà hi va trobar el recer, on hi dorm l'amor primer.
Molt bé. Ara ens toca amor amic. Quan la vida va arribar a l'estel de l'amistat, va poder recuperar el ressò mai apagat del batec del nostre cor, que s'eixampla i que mai mor si la gent que ens ha abraçat és la que ens hem estimat. Perquè el món és més bonic si sentim l'amor amic. Soy la gente
Bé, continuem. Ara és el torn de l'Escola Príncep de Viana de Lleida, dirigida per la Marta Esteve, i l'Escola Mont-roig, dirigida per la Susagna Balasc. Ens interpretaran les cançons del tercer i quart estels, Amor company i Amor valent. Amor company. Un estel de ciència i d'art, nova vida haurà creat, i ningú hi arriba tard per sumar-hi qualitat. Si la feina l'estimem i creiem allò que fem, sentirem felicitat i un regust de llibertat i llaurarem amb afany l'immens camp d'amor company.
Amor valent. El mirall més amagat on saber-se estimar. Fora la normalitat, perquè si és allò primer, aleshores tot pot ser. Obrir el cor de bat a bat com mai no hem ni imaginat. Ens cal oblidar el lament i encarar un amor valent. Tot seguit, l'Institut Ermengol IV de Bellcaire d'Urgell, dirigit per Tomàs Saiz, i l'Institut Escola Torrequeral de Lleida, dirigit per Domènec Saladrigas, ens cantaran dues cançons més. Són L'amor amant i l'amor germà. Amor amant. I després va somiar amb l'estel més arrauxat, el que el cor fa accelerar, on el cos s'ha deslliurat. I mirades i petons són les úniques raons d'una pell que ha tremolat quan l'amor l'ha acaronat. És la llum més esclatant, la que ens du l'amor amant.
Ara és el torn d'Amor germà. Un estel familiar va acollir-la de bon grat amb l'escalf d'una gran llar. Allà hi ha el foc enyorat del bressol d'aquelles mans amb les que ens anem fet grans. Mans que haurem amanyagat, mans que tot ens ho han donat. Les d'ahir, les de demà, les d'avui, l'amor germà. Ara seran els nois i noies de l'Institut Màrius Torres de Lleida, dirigits per la Glòria Cercós, que ens cantaran les cançons del 7è i 8è estels de la nostra cantata. Duen per títol Amor amarg i Amor humà. Amor amarg. I la vida es va acostar a un estel molt oblidat, on l'amor sempre se'n va, perquè mai no ens hi ha amarat.
el cor nostre se'n ressent i ens ofusca el pensament. Tot i sabent que aviat el neguit haurà acabat, i també el malson tan llarg d'aquest trist, l'amor amarg. Amor humà. Un foc nou va retrobar a l'estel de la unitat, on la vida va tornar a admirar la voluntat que reneix a l'esperit i fa créixer dia i nit l'horitzó esperançat d'una nova realitat en què encara hi ha una mà que ens transmet l'amor humà.
Bé, a continuació tornem a tenir els nois i noies de l'Institut Escola Torrequeral de Lleida, dirigits pel Domènec Saladrigues, que cantaran amb els nens i nenes de l'Escola La Noguera de Balaguer, dirigits per l'Albert Palau. Ells i elles ens cantaran les cançons de dos estels més, Amor absent i Amor senzill. Amor absent. Dels estels que van marxar, la llum no se n'ha esborrat, perquè mai no es va apagar en el cor que els ha estimat. Des del foc del nostre far mantindrem sobre el mar el reflex il·limitat d'un record que no ha minvat, que tindrem sempre present, enyorant l'amor absent.
amor senzill. I també es va adreçar a l'estel més ignorat, aquell que sap preservar l'or de la simplicitat, el tresor fet dels instants que oblidem si no són grans, enyorats, quan ja han passat, malgrat que ni els hem mirat. De la il·lusió és el fill i és etern, l'amor senzill. I ara sí, ja arribem al final de la cantata. Tots junts, ara sí, tots els que som a dalt com els que sou a baix, interpretarem Amor Vital, dirigit per l'Arbel Palau. Amor Vital diu així: finalment va viatjar a l'estel més irisat, aquell que sap estimar tota la diversitat.
boscos, terres, mars i rius, un paisatge d'éssers vius, de remors que hem somiat, de colors que hem dibuixat, en un cant molt especial, ple d'amor vital. Explosió d'amor vital. Les vostres veus han arribat, sens dubte, fins al darrer racó d'aquest univers. Cert, sens dubte, totes les veus, amb la força que cantàveu, han arribat a molt lluny. A continuació, volem agrair la dedicació dels mestres i les mestres de música que s'han implicat en la trobada, acompanyant l'alumnat en el procés d'aprendre i interpretar les cançons que avui hem escoltat. Un treball de tot un curs del qual avui en veiem el seu fruit. Professors i professores, voleu pujar cap a l'escenari, sisplau?
Passeu, passeu. Endavant, endavant. Passeu, passeu. Bé. Bé, teniu l'èxit assegurat. Teniu l'èxit assegurat. Molt bé, continuem. Els lliurarem un diploma per haver participat en aquesta trobada i els donaran els diplomes a cadascun dels vostres professors i professores, mestres. Tornem a tenir amb nosaltres la Montse Parra, l'Alba Bosch i encara se'ns ha sumat el Carles Bernet, que és el cap dels serveis educatius dels serveis territorials d'educació a Lleida. Si voleu passar. Frederic Godàs, Príncep de Viana, Màrius Torres. Pregunteu. No ho donem. Escola Territorial, Montroig i encara farem la segona. I encara... Quin falta? Quin falta? D'acord. Cap problema. Molt bé. Doncs moltes gràcies a tots i a totes per formar part d'aquesta constel·lació de veus. Esperem que aquest viatge pels estels us acompanyi de tornada a casa. D'acord. Em demanen, sisplau, ja hem acabat la trobada d'enguany 2026 per organitzar una mica la sortida. Sisplau, pares i mares, famílies, hauríeu de sortir primer i esperar els nens i nenes, els nois i noies a fora. Per tant, ja podeu anar sortint, sisplau.